El grup parlamentari Compromís va votar a favor de la tramitació d'aquesta proposta que se fa per part del grup Podem. Sí que ens agradaria fer algunes matisacions. No és la primera vegada que jo personalment parle d'aquest tema en aquestes Corts. En juliol del 2011 el grup parlamentari Compromís presenta una proposta que venia a regular el que referia als estatuts dels expresidents. En aquest moment, en novembre del 2011, vam poder parlar d'aquesta circumstància i el Partit Popular no va entendre que s'havia de regular de major forma tot el competent en els estatuts d'expresidents quan era un clam social el que efectivament en aquesta regulació hi havia moltes ombres i moltes llums, però en quant als privilegis. Després, més endavant, en 2012, el grup parlamentari d'Esquerra Unida presenta de nou una proposta al respecte on eliminava, com fan en aquest cas vostès, part de l'articulat d'aquesta llei dels estatuts dels expresidents. Nosaltres ja en aquest moment farem la mateixa matisació que li vaig a fer jo avui així a la senyora Meco i al grup Podem i és en la línia en la que van anar les nostres esmenes. Nosaltres no volem desregular la figura que representa els expresidents de la Generalitat Valenciana. Tot el contrari, volem major regulació. Per a nosaltres és important conèixer l'activitat que fa un expresident, saber què se posa a disposició d'un expresident, si ens sembla adequat o no, i per tant recolzem la tramitació d'aquesta norma, per saber si ens sembla adequat els materials i mitjans humans o materials que se posen a disposició per part de l'administració. Ens sembla important parlar d'això, però ens sembla molt més important parlar del poder d'influència, de coneixements que han adquirit en la seva legítima representació en el càrrec que ha ostentat de president. I com pot fer ús degut o indegut d'aquest poder d'influència i dels coneixements adquirits. Per a nosaltres això és el quid de la qüestió. El trencar amb les portes giratòries, l'establir un major règim d'incompatibilitats, el saber que no se pot assessorar a empreses privades o públiques a l'haver adquirit uns coneixements que poden influir de manera directa en participar d'un poder o un lobby favorint-lo respecte al conjunt de la ciutadania, és a dir, el poder fer un tracte de favor de la seva figura, que ja dic, legítimament ha tingut en el seu càrrec com a president de la Generalitat, però que en el fons se pot desviar com tantes i tantes i tantes vegades hem vist en altres figures públiques de presidents, de ministres, etcètera, etcètera. Eixe és el quid de la qüestió. Si ho reduïm al xòfer, als assessors o a la seu que puga disposar, si ho reduïm a això i no establim mecanismes que vagin a regular les incompatibilitats o el seu poder d'influència, estarem cometent una greu errada i no estarem aprofundint en el debat que socialment ja va guanyar el carrer i que durant aquesta passada legislatura per dues vegades se va posar damunt de la taula el poder aprofundir en aquestes reformes i el Partit Popular les va vetar constantment. Per tant, obrim la porta efectivament en aquest canvi de postura del govern valencià, en aquest canvi de postura per aquesta nova majoria social parlamentària que tenim, però sense cap dubte l'aportació que farà Compromís anirà a incidir en aquesta cosa que en el cas de la proposta concreta no se tracta. I per tant esperem que vostès també tinguin a bé considerar les esmenes que el grup parlamentari Compromís fem al respecte. Gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputat.